a la plaça dels Templers i estem esperant a que els nens pugin amb les cartes a donar-les als patges. Sí. Treu una mica plaça però no us aixequeu, Anem pujant. A veure. Quins nervis. Teniu gràcies. Sí, cap aquí, millor que abans. Cap aquí dalt. Cap aquí dalt. Aquí dins. Deixa'm passar. Un per un, una per un. I porteu la carta. Endavant. Els pares i les mares estan aquí, no patiu. Dius aquí a funcionar. Que sí. Digues xic com és que riuen, tan contents tots els minyons. Per a part que avui els donen, neules, vi blanc i torrons. Ai, dolces festes, com són aquestes, les de Nadal, les de Nadal. La gent se'n riuen quan els nois diuen neules, neules, torrons i vi blanc.
això? Una careta. Un Spiderman. Mira, aquí que em queda un tros aquí. Com s'escriu? Hola, com et dius? Elisabet Teixidor. I has portat la carta al rei? Mira, ara acabo d'anar. Sí, sí. I què hi has apuntat a la carta? He apuntat, doncs, molta salut per tots, pau i llibertat. Moltes gràcies i esperem que es compleixi. Com et dius? Arnau. Molt bé. Ja li has donat la carta als patges? Sí. Molt bé. I què hi has apuntat? El Dragolet Maximus de Bakugan, un joc que es diu Sombra Ninja, el Volcán Aventura, l'aventura de la mòmia, moltes coses. Molt bé. I t'ho portaran tot això? T'has portat bé? De vegades sí, de vegades no. Però els reis es portaran molt bé i t'ho portaran, que sí? Sí. Molt bé. Hola, bona nit. Bona nit. Com us dieu? Martina. Martina? Xina. I Gina, molt bé. I heu donat la carta als patges? Sí. I què els hi heu posat a la carta? I què més? Què més has demanat? El cotxet. Un cotxet. Oh. I nines? Mira, també. També nines. Què has demanat tu? Un llitet. Un llitet? Oh, que bé, que bé. I us... Així no pot ser. Així no vull anar, no vas. I us heu portat molt bé? Sí? Us portaran molts regals? Molt bé. I què diuen els pares? Que sí, s'han portat molt, molt bé. Doncs esperem que us portin molts regals. Hola, com et dius? Aleix. I què? Què has demanat als Reis? Roba i legos. I ja t'has portat bé? Bueno, no gaire. No passa res. Hola, com et dius? Mar. Ja has portat la carta als Reis? Sí. I què has demanat? Molts jocs de taula i colors de fusta. I t'has portat bé? T'ho portaran tot? Tot no ho sé, però sí que m'he portat bé. I ve gent de tot el Hola, com us dieu? Èlia. I heu portat la carta al patge? Sí. I què hi ha posat aquesta carta? Una nina. També una nina. Molt bé. I us heu portat prou bé com perquè us portin una nina? Sí. Doncs seguiu-vos portant bé i a veure si us porten moltes coses. Hola, com et dius? Jean Faus. I has portat la carta als patges? Sí. I quantes coses has apuntat? Poques. Poques? I creus que t'ho portaran tot? Diria que sí. Que t'has portat molt bé? Més o menys. Bueno, doncs que t'ho portin tot
I que passis molts bons reis. Home, és que, esclar, tots amb tablets i llavors fem falta. Fia, perquè ens escriu la tablet. No. No hem de deixar perdre això d'escriure. Twitter encara arriben cartes, molt bé. Hola, bona nit. Com us dieu? Caral, Com et dius tu? Arnau, I quants anys tens, Arnau? 3, 3. Tu? 7, Molt bé, i heu portat la carta als patges? sí, Sí? I què us han dit els patges? Què us han dit? Us heu portat molt bé aquest any? sí, Sí. I us portaran molts regals? sí. Què heu demanat? Què has demanat, Arnau? Què has posat a la carta dels Reis? Taronges. Rellotges? Oh, molt bé. I tu, Caral, què has posat? Jo he posat, a veure, Pensa. he ficat bastantes coses. He apuntat nines, també he apuntat un joc que es deia... ara no me'n recordo. Es deia... Moltes coses has demanat. Moltes coses. I us ho portaran tot? Sí? Molt bé. Tu, Arnau, també? T'has portat molt bé aquest any? Molt bé. Vam veure que encara ens han arribat gent d'arreu del món a enviar la carta al correig. Noi, escolta, mira aquí. He retallat, he enganxat aquí. Aquí la lluna. Escolta, la lluna, demanant la lluna. Aquí, demanant... Hola, com us dieu? Jo, Lluc, Albert i Guillem. I heu portat la carta al patge? Sí, jo també. I què hi heu posat? Moltes coses. I quines coses has posat? No me'n recordo, n'he posat moltes. I tu? Bastantes coses. Jo també moltes coses. I creieu que us heu portat prou bé com perquè us ho portin tot? Sí, jo també, sí. Doncs que us suportin tot el que heu demanat. Hola, com et dius? Hola, sóc la pallassa Trafalgar, pels que encara no em coneixen, que sóc una pesada, ja ho sé, i la Trafi pels amics. I què, ja has portat la carta als Reis? Sí, he fet una quarta de 4 cartes de 4 pàgines. Me l'he he dibuixat, he fet lletra de pal, he fet lletra lligada, he fet dibuixos, he retallat, he demanat coses per tothom, no només per mi, No, ara de veritat, he demanat coses per tots i totes. I què, que ens la llegiries? No, us puc llegir l'entrada, també he de dir que us puc llegir l'entrada. Vale, doncs ens la llegeixes? Sí. Oh, és que estic molt nerviosa, que hi ha els patges aquí darrere. A veure, hola Reis de l'Orient bonics. Estic contenta de com ha anat l'any. He fet coses molt bé, però d'altres no tant. Perquè quan fas la carta dels Reis, encara que no siguis sincera, ells ho saben. Vull dir que val més que siguis sincera, perquè si no ets sincera, és un punt com menys, saps? Perquè ells ho saben tot. Ells i tota la gent que treballa per ells, que són molts. I bueno, llavors he començat a dir... Bueno, també he après molt, he posat. I llavors tinc una llista infinita de coses. Infinita de salut, imaginació, he demanat un viatget pel món, és igual si és a prop com si és lluny, he demanat amics i amigues, vull dir, els amics i amigues que tinc, però que tinguem temps per estar juntes, he demanat, espera't aquí, una careta de Spiderman, que me l'havia de descuidada, llavors jo l'he posada també, moltes coses. I què, ja t'has portat bé? Ja ho he dit, que hi ha hagut estones de tot. Vull dir que però jo sóc sincera, Intento portar-me molt bé i fer les coses ben fetes, però a vegades no em surten. I a vegades no em surten. I a vegades no em surten expressament. Però intento fer coses bé. Doncs esperem que et portin totes les coses als Reis. Jo també ho espero. Si no són totes, no passa res. Perquè com que tothom ha demanat coses, llavors podem compartir. Això és el bo de quan et regalen regals, que els pots compartir també.
I he quedat amb un que em sembla que es deia Guillem, que compartirem un patinet. Jo li deixaré uns patins, perquè també he demanat uns patins, i ell em deixarà un patinet. Doncs molt bé. Més coses? No, ja està. Aniré a tirar la carta, perquè falto jo, em sembla. Doncs molt bé. Ens veiem el dia 5, és el dia que venen els Reis. Ens veiem a baix allà on quedem cada any, allà al pavelló. I si som tots i totes estaran molt contents i aniran més bé les coses, em sembla. Que així també estem junts, tots els veïns i veïnes, i... Va, ja està. Ai, quins nervis. Ja. Salut que he tingut aquest any ja em va bé. A veure, farem una cosa. Tiraré una a cada lloc, Aquesta és la pàgina que els he fet la pilota. He fet una mica la pilota, també, És aquesta pàgina. I m'ha donat coses que no Hola, bona nit. Com et dius? Bona nit, em dic Jordi, sóc el mossèn. De Porreig. Molt bé. Què has posat? I has donat la carta als patges? Bueno, li he donat figurada, que es diu bé. Figurada. I què hi has posat amb aquesta carta? Bons desitjos per a tots. De pau, de prosperitat, de llibertat, de respecte, tot això, de salut, tot això que necessitem. Molt bé, per tota la gent del món. Per tothom, Gràcies, molt bé. distinció. Per tothom sense distinció. Molt bé, molt bona carta aquesta. Som la Ruth, el Fabià, l'Anna i la Xènia i fins aquí l'arribada del patge a Porreig. Ens veiem el dia 5 a la Festa dels Reis.